des de l'inici que hi havia en Lluís Collell i la Paula Galabardis, que és en el moment que es va donar nom i començar aquesta història de la Cala Paula, a partir d'ells. En aquell moment, a Cala Paula tenien el punt de trobada de les diligències i així, que deixaven els cavalls. Més tard van venir ja els autobusos, ja amb el fill de Lluís, Laureà. Hi havia els autobusos que feien la zona de la comarca. Llavors, més cap aquí van venir el món dels turistes, després viatjants que venien aquí a la comarca, s'hospedaven aquí, feien la seva ruta, i llavors ara actualment s'ha passat ja a més restauració i al ser la porta de l'Alta Garrotxa, doncs els que fan travesses, els que fan sortides en bicicleta, totes aquestes coses, és un punt que venen molta gent aquí. És el que ha anat evolucionant des de les cavallerisses al temps d'ara. Quan tu entres per la porta de Cala Paula, aquestes parets tenen més de 140 anys d'història del municipi de Castellfollit. Per tant, que un negoci hagi pogut perviure, diguéssim, amb 3 segles diferents, el 19, tot el 20 i aquesta part del 21, i esperem que siguin molts anys més, doncs evidentment és un orgull, perquè és un centre, diguéssim, és un lloc, a part d'un diguéssim, establiment de restauració que ofereix els seus serveis, també és un lloc de cohesió social, és un lloc on els veïns del poble s'hi troben. I per tant, aquestes parets podrien explicar moltes històries. Jo, agraïdíssim a la cambra per aquest reconeixement a Cala Paula, però també molt agraït a totes les generacions de gent que des de l'any 1880, 1770-80, ha passat, diguéssim, ha portat aquest negoci endavant fins al dia d'avui, i que encara segueixi dient Cala Paula, que és l'essència i és el fonament, diguéssim, de les persones que van iniciar aquest projecte, com dic, fa més de 140 anys. Per tant, molt content d'aquest reconeixement i diguéssim, a demanar o diguéssim, dir a la gent que actualment porten doncs, que segueixin aquesta línia, aquest treball i que en pugui durar molts més. La placa, que sigui un record, no els farà malbé perquè aquesta aguanta, Molt bé. Aquesta placa, el que diu el senyor Morera, és bàsicament que és també d'una empresa centenària, que és de Girona, que és un ferrer que està al carrer Nou, que és en cadenes, que per tant doncs, ja l'ha fet a mesura de que aguanti, com diu el senyor Morera, perquè es pot posar a l'exterior. I el que demostra una mica és el pas dels anys amb aquesta olivera, que ha anat transportant diferents tipus de material fins a arribar a l'alumini. I que per tant doncs, jo una de les preguntes que li feia a l'actual gestor del negoci era una mica aquesta continuïtat. Em deia que de moment ja hi ha una nova generació i esperem que s'hi quedi. Esperem que s'hi quedi. Intentar fer una cosa que ja és bona, intentar fer-la millor és molt difícil, però bueno, provarem i que duri molts anys. Com a lutí, com a garrotxí, sempre he sentit a parlar de Cala Paula. A la meva joventut hem vingut a Cala Paula i són aquells establiments, aquelles empreses de base d'anys. I per tant, una empresa d'anys, una empresa en solera, pot durar molts anys si hi ha una continuïtat. Aquí, quan parlem de 140 anys, ho deuen haver fet molt bé, ho han fet bé perquè encara hi siguin, perquè avui les coses que no es fan bé duren poc. Per tant, és felicitar els propietaris amb els seus principis i tots els que han passat explotant aquest negoci, treballant en aquest negoci, i com bé ha dit el senyor alcalde, que és un establiment que forma part de Castellfollit, que la gent hi han viscut, hi han vingut, hi han participat, hi han col·laborat amb la seva presència i que per tant és un local que a cada poble n'hi hauria d'haver un o més d'un. És dir, felicitats i que no passa gaire assistir a un acte d'un establiment que fa 140 anys que té les portes obertes al públic. Si fem números, quants mils i mils de persones han passat aquí? I suposo que tothom ha marxat content perquè encara està obert i amb ganes de continuar. Que jo, com a descendent de la Paula, el besnet, estic molt orgullós del que han fet tots els que han vingut aquí de restauradors per la feina que han fet i per mantenir el fonament que havia posat la Paula, perquè és conegut a tota la Garrotxa Cala Paula. I molt ben reconeguda.